Thank you.
Thank you.
Thank you.
ti, ¿no? Para el año. Para el año. Thank you.
Thank you.
escala. Doncs mira, una mica més avall de l'escala. A 20 metres de l'escala. Estem al costat d'una persona, un noi que està filmant una càmera de trípode. Escolta, ens esperem que passeu per aquí uns altres dies. I quan passes l'última lluita de Nadal, mires a la banda dreta, tens coratge. Vinga, fins ara. Adéu. Thank you.
Thank you.
I moltes gràcies a totes i tots per ser aquí un cop més ferms. Amb aquesta actuació donem per acabat i per desconvocada aquesta manifestació. Estigueu atents a les convocatòries. Fins ben aviat. Visca la terra!